Farem un pa de sègol, que és un pa molt senzill de fer perquè té molts pocs passos, només té una petita complicació, i això sí que us ho poso com un hàndicap que heu de tenir segur controlat. Una massa mare de sègol, que serà necessària per acidificar tot aquest procés de fermentació tan necessari en el sègol. Ho podeu fer amb llevat afegit en lloc de massa mare? Podeu provar-ho, però no us ho aconsello. Mig quilo de farina integral de sègol, mig quilo de massa mare de sègol, també integral de la mateixa farina, mig litre d'aigua, aigua ben calentona, a uns 50-60 graus, per accelerar el procés de fermentació. A més, posarem, com sempre, una miqueta de sal, en aquest cas uns 12 grams. En aquest cas l'hem fet una miqueta més mediterrani, amb uns 25 grams d'oli d'oliva verge extra i aquestes llavors de girassol i carbassa que hem deixat en remull el dia abans. Podeu afegir tota l'aigua directament a la farina, afegim la massa mare a continuació i la sal, l'oli. Com veieu aquí no tenim cap cura de l'ordre dels ingredients, no ens interessa gaire bé, perquè no hem de formar cap tipus de gluten. Més que un pastat, és gairebé barrejar els ingredients. Només hi ha un petit problema amb aquest tipus de pastes i és que són terriblement enganxifoses. Quan noteu que ja no queda farina seca, sense aigua i que tot està bastant homogeni, ja està, amb això s'ha acabat el pastat. Us recomano utilitzar algun tipus de rasqueta, algun plàstic, perquè, com us he dit, això s'enganxa terriblement a les mans. I és un pa que només té una fermentació. Després del pastat, ja dosificarem en aquest cas amb motlles. Amb la miqueta d'oli que us ha pogut quedar en el procés, podeu embadurnar bé. Per aquesta recepta jo crec que podeu omplir 2 motlles com aquests, d'uns 800 grams cadascun, i els omplirem fins més o menys 2/3 del total. Faig un. Aquest cop no és gratuït, No només és per despertar els veïns, sinó que realment és útil per intentar que les bombolletes d'aire que poden quedar a sota marxin i sigui un pa més regular. Amb el palmell de la mà amb una miqueta més d'oli o d'aigua, aplanem lleugerament el pa fins als extrems del motlle, llavors de girassol, de carbassa, les que vulguis, a la part superior. 2 cops més per acabar d'assegurar-nos que estigui tot ben compacte i ja deixarem fermentar. En aquest cas no serà una fermentació fins demà, molt més ràpida. Entre 1 hora i mitja, 2, ja ho tindrem preparat per coure. Per cert, mentre comenceu ja a preescalfar el forn, que ha d'estar ben roent. Ja han passat, en aquest cas, 2 horetes i veieu, haureu vist un augment de volum. No exagerat, no us penseu que és com un pa de blat. Comenceu a veure les primeres estries, es va obrint molt lleugerament, doncs val més que ens quedem ja amb aquesta fermentació. Doncs és el moment de coure-ho, com us deia, temperatura ben alta de forn, si pot ser 250 millor, per aconseguir aquesta explosió del sègol. Com sempre, un petit toc de vapor perquè creixi bé en el forn. Som-hi! Al forn estarem uns 60-70 minuts, no tots ells a màxima temperatura. Primer uns 15-20 a 250 i després anirem baixant progressivament. En aquests pans de motlle, que a més són densos i no saps quan estan cuits, per poder-ho saber, més exactament, podeu punxar-los amb un termòmetre i si a l'interior estem gairebé als 100 graus, 98, perfecte, ja estan cuits. Això és un pa que, com us he dit, ens aguantarà un munt de temps, també el podem llescar i congelar i cada matí una llesqueta de pa de sègol. Gaudireu com a nens. La Xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.